El Tecnocampus Mataró Maresme organitza enguany la 13a edició dels Premis Creàtic, una iniciativa adreçada a les persones emprenedores que tinguin una idea de negoci que vulguin tirar endavant. De tots els participants, se n'escullen 3 cada any que reben un premi en metàl·lic de fins a 4.000 euros. A més, els premiats tenen una bonificació durant un any del 50% per al servei Open Space de la incubadora d'empreses i 6 mesos d'accés gratuït a l'Open Mind Systems, una eina de gestió integral per a emprenedors. Ja ho saps, si tens un projecte innovador o tecnològic, presenta la teva idea a la Fundació Tecnocampus Mataró Maresme. Tens fins al 16 d'octubre per entregar la teva proposta. Per més informació, www.tecnocampus.cat.